Bona tarda, sóc Jordina Belmonte, la presidenta actual de la Institució Catalana d'Història Natural. Us dono la benvinguda. Molts de vosaltres sabeu que la institució és una entitat una mica antiga, que té més de 100 anys, però que està molt activa fent tota mena de temes que tinguin a veure amb ciències naturals i tal, i una de les últimes coses que ens han proposat de fer ha sigut col·laborar en l'edició d'aquest llibre dels heteròpters de Catalunya, cosa que hem fet encantats de la vida perquè forma ben bé part del que a nosaltres ens agrada fer, no? Acostar tant com podem tot el que siguin temes de biodiversitat i de ciències naturals en general a les persones interessades. Jo no dic res més, perquè aquí hi ha un piló d'especialistes, jo sóc botànica i si hagués de parlar d'heteròpters, molts de vosaltres em renyaríeu. Per tant, aquí darrere teniu les persones que aniran parlant, que els aniré donant la paraula, i aquí no està escrit que també demanarem un moment al final en Genar Fèlix, que és la persona responsable al final del llibre, perquè és de Brau Edicions, perquè també ens agradaria que ens expliqués el per què s'ha escollit el nom de Col·lecció Maluquer per aquest primer llibre de la Col·lecció Maluquer. I aquí no està posat, però després en Genar ens dirà alguna cosa. Jo ja callo i li demano a en Pere Luque, que és el vicepresident de la Institució Catalana d'Història Natural, també, que ens expliqui, ell que sí té bon coneixement de causa, coses sobre aquest llibre. Gràcies, Pere. Bueno, arriba molt bé, però ja està bé. Si és que hi ha justet, no hi ha problema. No res, agrair a, evidentment als autors la feina que han fet al llibre. Em voldria agrair al Genar i a l'editorial Brau per aquestes iniciatives, aquesta iniciativa en concret que fa aquest llibre i aquesta col·lecció que després ens parlarà, que com a entomòleg, jo soc més de libèl·lules, jo soc estudio odonats més que heteròpters. Coneixo la Marta de fa molts anys, em fa molta il·lusió estar aquí i poder parlar d'aquest llibre. I el Víctor lo coneixo almenys, també una vegada també ens hem vist. I considero que, recordo al principi de tot, quan vaig començar a la facultat, amb el SESMA que està allà baix també, i a vegades ho parlàvem amb la Marta, això fa molts anys que ho parlem, els que ens dediquem als insectes, estaves al bar molta gent feia aus, no? Hi havia botànics també a la facultat, hi havia gent que feia mamífers i gent que feia rèptils, hi havia els de quedar al mar, la biologia marina, i estaven aquells raros que els agraven els bitxos, perquè érem un o dos d'una taula de 15 o de 20. Sempre érem gent molt rara que ens agraven allò que ningú mirava, ningú feia cas. I jo parlàvem en aquella època i se'm dic, això algun dia ha de canviar, no? Ha de canviar a poc anirà canviant, la gent s'ha de cansar de la ploma, no? De tant de moixó, tant d'ocell, i ha de tornar a veure el que nosaltres veiem en aquests animals, no? Jo crec que sí que s'ha anat canviant, realment. Aquests llibres és un exemple de cap a on hem d'anar i de treure'ns aquesta mentalitat vertebrat-centrista que dins del nostre món de la biologia i del naturalisme ha existit des de fer sempre i anar molt més allà i pensar més en global, en els ecosistemes en global. I si pensem en els ecosistemes en global, evidentment, una part superimportant de la biodiversitat, si no la més important, són els insectes, no? Són aquells petits desconeguts que sembla que a ningú li agrada, però quan fas un curs o fas una sortida o t'emportes algú i li comences a explicar el que trobes, el que és al camp quan surts, tothom al·lucina molt i tothom li agrada molt, no? Perquè el que passa és que la gent no ho coneix. Nosaltres vam fer en Brau fa 2 anys o 3 anys, no? Ja em penso quasi. Sí, el temps passa molt ràpid. Les llibres de Catalunya i ara aquest llibre dels heteròpters de Catalunya serveixen per acostar aquest món dels insectes a la gent. Són llibres que fan divulgació de la biodiversitat i del nostre patrimoni natural. Sembla una tonteria, però és molt important que la gent de peu no vegi els heteròpters, en aquest cas, com la pudenta quan entra a la nit, que s'ha de matar corrents i vigila que fa pudor, no? Sinó que vegi molt més allà d'allí i, per exemple, vegi
dins d'aquest llibre, com està explicat, ahir li vaig comentar a Marta, m'agrada molt la selecció, perquè jo, per motius obvis, vaig bastant al camp i molts dels llibres de l'altre que tenen aquí jo els he vist al camp. I aquí hi ha de totes comuns, rars, però que són visibles, que es veuen molt. Després hi ha representants de totes les famílies, explicaran millor ells, però hi ha molts que es veuen al camp. I això a la gent li agrada. Fa un llibre i diu, este és este que he trobat aquí. Llavors aquest és el sentit. Després descobreixes que a la gent li agraden molt menys els insectes del que ells mateixos ho pensaven. Un fill que té 4 anys i mig disfruta més agafant aquest llibre, perquè té les lleules, i mirant les fotos, ven tots els bitxos que no mirant altres grups més grans. Criden l'atenció i això sempre és important. I també és important una cosa que s'ha fet en aquest llibre, que és molt complicat i molt difícil, nosaltres ho sabem, vam patir-ho, que és ficar-li nom a aquests animals. A mi m'ho agrada preguntar, però quin nom té una libèl·lula? Pues, libèl·lula. Molts insectes no tenen nom comú. Pues, te l'has d'inventar. És així, te l'has d'inventar. No existís. Té un sentit. Jo he de reconèixer que jo fa uns anys atrás era dels que pensava que no tenia massa sentit, pensava potser massa en el nom científic. Però sí que té un sentit, sí que la gent de peu pugui conèixer aquests animals d'aquesta biodiversitat. Perquè molta gent, el nom llatí no li sona bé o li costa molt. Però, en canvi, el nom comú que a nosaltres ens passa al revés, que ens costa molt acceptar-lo i acostumar-te a ell, perquè sembla un nom científic, a la gent de peu li entra molt millor i serveix molt més perquè la gent pugui conèixer aquests animals. I aquí s'ha fet aquesta feina, i aquesta feina costa molt. I dona molta feina i és molt difícil, perquè a més penses i com funciona és el nom que se li queda per a sempre. I això és una responsabilitat també. El llibre, si el teniu a les mans o el mireu, a mi el que m'agrada també és que, a part de les fotos que són molt bones i els textos que estan molt clars i concisos, té qüestions molt fàcils d'anar al camp. És a dir, té un dibuix per cada família, per situar-te ràpidament en quina família estàs mirant, té unes estrelles que et marquen si és un animal rar o és comú, coses molt visuals que t'ajuden a moure't fàcilment dins el llibre. Jo crec que això és interessant. Però si també si mireu, també té molta informació associada al món dels heteròpters. Jo no em vull estendre més, només incidir en el que he intentat explicar en tot el rato, que considero que aquests llibres, a part de ser llibres bonics i que tenen molta feina detrás, són les grans eines de divulgació i una mica ajuden a que allò que ens passava fa ja molts anys, ja 30 anys almenys, que ens passava quan estàvem al bar de la facultat, que érem els bitxos raros, ja no sigui tan així. I a veure si també tenim sort i la gent torna una mica a fer estudis de taxonomia i tornem a tenir taxònoms, perquè tenim un petit problema també en això. Jo crec que tothom tendeix a estudis molt més complexes i al segon moment que sabrem on viu un bitxo, què viu, quantes calories crema, però no sabem com se diu. I això jo penso que també va bé que a veure si en aquests nous llibres i en aquesta nova manera de veure la nostra biodiversitat també creem una nova fornada de gent que vulgui conèixer els nostres invertebrats, els nostres insectes. Gràcies. Gràcies, Pere. Com que veig que tothom et diu Sesma, sí, jo també et dic Sesma, va? Endavant. Doncs res, jo... la Marta em va trucar i em diu, mira, com que estaràs per allà, diu, presenta'ns el llibre una mica, dona'ns una mica de suport i aquí estic. Em va fer molta il·lusió. Quan em va trucar la Marta, dic, ostres, amb tota la gent que coneix del món acadèmic i companys que són de... que tenen unes categories, dic, jo no em dedico a això, no? Però bueno, quan vaig veure el llibre i vaig veure que és una foto i un test, realment és el que jo faig. No? Intento aprendre tot el que puc dels insectes i després vincular-los a una foto. Realment és el que fem. S'ha fet una feina molt gran per triar les fotos. Ha donat molta feina, que ho sé. Els textos també, Víctor? I bé, la veritat és que ha sortit un llibre magnífic. Jo volia una mica parlar del primer llibre que jo tinc al cap, que es va fer... que és el llibre d'Ortòpters d'Olmo Vidal, que va ser
com una mica començar el camí, no? Després va sortir el Dodonats, el llibre de Libèl·lules, també de Brau, el de Papallones de Catalunya, que vas formar part, i ara aquest és com donar-li una continuació, una roda, i que no pari de llibres que ens apropen al nostre patrimoni natural, ensenyant-nos al públic, a la gent, a la gent que no té estudis d'entomologia, no? Que n'hi ha una fauna d'invertebrats que podem conèixer i que podem gaudir. La veritat és que, com deia en Pere, l'entomologia és per gaudir-la, i quan surts a la muntanya i veus un animaló que te pot emocionar, doncs aleshores dius, m'agrada l'entomologia. Jo tinc una anècdota amb el Pere, que ho sap, que vam anar a buscar a Mont-ros del Camp una mantis que deien que era nova per la ciència, vam estar per allà patallant i vam trobar la Vivertiola cinerea, i els dos allà al mig de la muntanya, secarral, cridant com bollos, una vertiola, una vertiola, no? És una cosa que t'emociona i dius, m'ha emocionat un xinxe, no? Una xinxe m'ha emocionat, no? És una mica com dir, ostres, m'agrada l'entomologia. I bé, els que em coneixeu ja sabeu que l'entomologia és la meva vida i estic superagraït a que es facin llibres, a que es facin obres, i endavant, volem una altra i volem una altra, així que no us deixem parar. I ara res, us deixo que presenteu el llibre, els protagonistes. Sí, sí, Marta, Víctor, no sé qui parlarà, però... Bueno, ens anirem alternant. De manera que, bueno, bona tarda a tothom, gràcies per venir. I anem, si de cas, Jordina, passa. Bé, primer de tot volíem centrar una mica el context en el qual aquesta guia apareix en el mercat, diríem, no? Què sabem dels heteròpters en el context de Catalunya? Doncs el primer antecedent és... No, no, Corrista. El primer antecedent és aquest llibre que teniu aquí, que és d'Ascensi Codina, de l'any 1920, i diu justament doncs, això, no? Heteròpters de Catalunya. Aquest és un llibre que jo primer el tenia en fotocòpia, després vaig tenir la sort de que algú, no vull dir noms, però quasi estaria certa de qui era, va tenir l'encert de regalar-me'l, i malauradament només consta, només tenim el primer volum, tot i que hi havia dos volums previstos. Aquest que teniu aquí en portada és el general, i està molt bé, encara avui en dia es llegeix de gust aquestes generalitats, les imatges que hi ha, i la segona havia de ser de diversitat. El per què no va aparèixer, no sé si és que la persona no va tenir els diners o si va morir, la guerra no era, perquè era el 1920, no sé, perquè aquesta persona després va seguir encara publicant algun article, però desconec la raó per la qual no va tenir la segona part, o sigui, estem parlant del 1920. Llavors hi ha un salt, s'anaven fent publicacions, però a mi suposo que m'ha quedat allò de que quan estudiava, els que em coneixen ja ho saben, que estava a la biblioteca de la facultat, i sempre m'ha quedat una mica aquesta mentalitat de compendiar, arxivar, no? Fer com tasca de síntesi. Llavors, en un moment determinat, gràcies a un treball bastant costós de aplegament de dades a través d'un banc de dades de biodiversitat a Catalunya, vam poder tenir el primer catàleg de heteròpters de Catalunya, que el teniu ara aquí en pantalla, però a la dreta he posat el contingut, que ja sé que no es llegeix, però és igual, perquè el que sí que es veu és que és molta lletra i poca imatge, oi que sí? Doncs ja s'entén que això no és una obra de divulgació, és una obra necessària, però no és una obra de divulgació. Resum de l'anterior i amb una utilitat diferent, per la persona que no és experta, li pot semblar que tot és el mateix, però no és ben bé igual la utilitat d'una cosa i l'altra. Al cap d'un temps vam veure la llista, la checklist que diem, dels heteròpters, que per cert l'hauríem d'actualitzar perquè primera versió del 2010 ja ha plogut una mica, però de nou veieu que és molta lletra. És com una llista de la plaça, de les espècies, les famílies, etc., que trobem aquí, anava a dir ordres, no, ordres no, que trobem a Catalunya, i això doncs és un punt de partida. I el tercer document, més recent, del 2015, això va ser un encàrrec de la Societat Entomològica Aragonesa,
que va fer uns manuals electrònics en llengua castellana de tots els ordres d'artròpodes i està molt bé, la idea, la veritat és que estava molt bé perquè aquesta literatura no existia en llengua castellana, no existia actualitzada i vaig tenir la sort doncs, que van comptar amb mi, amb nosaltres, amb el Lluís Mata i amb mi, i vam poder fer aquest manual introductori. Aquí només he posat una plana perquè vegeu una miqueta de què va, però no és una guia, és un manual per introduir-te en l'ordre, saber com es caracteritza i un petit resum de la fauna, tant de la península Ibèrica com de la Macaronèsia, és a dir, Canàries i illes del voltant. Però què trobem en altres països? En altres països trobem unes guies de camp i ja veieu que les guies fora de la de França, que és més recent, són antigues, ja es veu, o sigui, estan usades perquè realment les faig servir, però la d'Anglaterra, si no m'erro, és com de l'any 52 o 56 o una cosa així, o 60, no va més enllà. L'alemanya és de l'any 80 i la francesa és de fa menys. Clar, guies de camp en el sentit estricte del que això significa, un manual que la gent no entesa pugui consultar. Doncs això és el buit que ve a omplir aquesta guia, modestament, ho dic modestament, però és així, no existeix una guia, no existia una guia de teròpters de Catalunya. Per tant, el projecte, quan en Gennard Fèlix ens va telefonar o em va telefonar, doncs la veritat és que ens va fer molta il·lusió perquè era una barreja de completar aquesta literatura bàsica, el catàleg, la llista, el manualet i ara la guia de camp. Són com parts d'una mateixa sèrie. No? I bé, llavors doncs, ens vam posar mans a l'obra, els vaig suggerir en Víctor i el Marcos que ja havien fet alguna aventurilla junts, algun articulet junts i això, i bueno, sempre em diuen que sí, doncs apa, doncs tirem endavant. I a partir d'aquí doncs, va començar tota aquesta aventura perquè era un repte i al mateix temps doncs, era com una espècie de muntanya russa perquè no ho he dit, però en aquesta llista de teròpters que he passat abans hi ha més de 1.000 espècies censades a Catalunya. Per tant, com podíem fer una guia de camp a partir de més de 1.000 espècies quan ens deia l'editor que el llibre no podia tenir més de 200 planes. I a més, l'editor, que està aquí present, venia aviciat de la guia d'odonats, que només en té 70, amb la qual podien gaudir de 2 planes per espècie. I nosaltres només teníem una plana per espècie. O sigui, radicalment, de socarrel, la meitat de la informació ja, directa. Però bueno, no ens vam desanimar, vam dir o és aquesta o és aquesta, perquè ningú mai ens havia trucat per fer una guia de teròpters de Catalunya, per tant, era una qüestió de possibilisme, és aquesta o és aquesta. Llavors aquí teniu el projecte amb l'índex i llavors volia només comentar una miqueta, i després ja cedeixo la paraula al Víctor, que així és com ho hem pactat, només comentar una miqueta en aquest guió que teniu aquí. Veieu que, òbviament, el que són les fitxes, perdó que m'haig de posar les ulleres perquè si no, no ho veig, les fitxes comencen a la pàgina 32. És a dir que ja de la 11 a la 32 són una vintena de pàgines que per nosaltres eren fonamentals, en el sentit que el llibre és autosuficient, és a dir, sense saber res de teròpters, pots començar llegint la primera plana i quan has acabat a la plana 20-31, deu ser, doncs déu-n'hi-duret de les cosetes que expliquem de teròpters. Des del punt de vista de la morfologia, per entendre després les fitxes, per tenir llibertat de poder dir els termes que corresponen per poder descriure, l'aspecte més aplicat, els que són perjudicials, els que són beneficiosos, etc. És a dir, que la introducció és bastant substancial. I ara, doncs, a continuació vindria la fitxa, perdó, continuo un moment amb això, i després, quan s'acaba, hi ha un capítol que diu l'estudi dels heteròpters a Catalunya. Bueno, això és una mica calaix de sastre, i ve a ser el que m'havia quedat al tinter, el que ens havia quedat al tinter per dir i que pensàvem que podia ser interessant. Per exemple, espècies noves descrites per la ciència amb material tipus de Catalunya. Doncs n'hi ha bastantes, tot i que malauradament no han sigut gaires les persones que s'hi han dedicat. Les que s'hi han dedicat doncs, han tret bastant de profit i tenim bastantes espècies que el material tipus prové de Catalunya.
Una altra seria les espècies protegides, que aquí doncs, tenim un dels factòtums que va contribuir amb això també, perquè es va fer una llista d'invertebrats interessants a Catalunya, el Josep Germain, que tenim aquí, i després un tercer apartat, les espècies invasores. Doncs us quedaríeu parats, bueno, no dic res, teniu el llibre per mirar-ho, de la llista d'espècies invasores que ens han arribat. No totes les hem pogut exposar en la guia en fotografia, però sí que n'hem posades algunes, i el Víctor comentarà, però també és un capítol que ens ha semblat doncs, interessant. Més que res, perquè aquests resums no els trobem enlloc més. Si no els posàvem aquí, doncs era una informació que podia donar una certa rellevància a la fauna de Catalunya, per saber-ho, però que no trobàvem enlloc. La bibliografia. A veure, la bibliografia, aquí la veritat és que vam haver de pactar una miqueta en menjanar, deia, vols dir? Doncs sí, vull dir. Vull dir per què? Perquè nosaltres ens basem, quan estudiem científicament aquest grup, amb llibres que tracten família a família, o gairebé, que són en francès. Això encara és una mica de l'antic poderío del francès com a llengua científica, però estan editats a la Font de France, qui paga mana, i si no, doncs que s'apunti a l'Acadèmia d'Idiomes, perquè això és el primer que els dic. Quan venen a estudiar teròpters, t'has d'apuntar a l'Acadèmia d'Idiomes. Francès, alemany, anglès, italià, castellà, alguna vegada, però poquet, i català també poquet. Doncs aquí la bibliografia està com esglaonada. Hi ha bibliografia molt bàsica relacionada amb Catalunya, hi ha bibliografia una miqueta més especialitzada, però no taxonòmica, de biologia, etc. I després ja ve la droga dura, pels que ens agrada la taxonomia, els llibres, perquè jo no puc descartar que potser algú llegint això vulgui anar més enllà, però que sàpiga que aquí trobarà, fins a data d'avui, els llibres que li poden servir una mica de guia. I bé, i ara doncs, el Víctor comentarà altres detalls. Jo prenc la paraula, però li dono permís a la Marta. Sí, sí, sí. Per interrompre'm si crec que em deixo res. Sí, només parlar, que per exemple, ja entrant en matèria de la guia, sí que vam creure que incloure... Incloure precisament la introducció a la biologia del grup i als trets bàsics, incloure material gràfic prou detallat per posar en matèria a les persones que fessin servir el text, no? I la guia, més que res per introduir, clar, vocabulari molt, molt concret, molt específic, i a més clar, introduir la morfologia i característiques, trets característics exclusius d'aquest grup. Amb això vam comptar amb gran material gràfic que ens va facilitar les coses i crec que el resultat és prou vistós. També quan a l'ordenació, per exemple, de les fitxes, a la guia, i seguint clar, el nostre esperit científic, no? I la nostra rigorositat, vam voler seguir la filogènia i els treballs de sistemàtica més clar, dels clàssics, però també dels més recents i els més actualitzats, no? a temps d'avui. I precisament això va fer que, per exemple, just abans d'acabar d'editar la guia, va fer que, ja, clar, amb el permís de l'editor, vam haver de reorganitzar algunes fitxes, però vaja, tot crec que ha sortit prou bé i el resultat és coherent i seguint la vessant i línia actual quan a l'estudi d'aquest grup. Sí, llavors podem passar... I seguint, agafant el guant precisament del que comentava el Pere, de com fer aquesta guia, a més de rigorosa i completa en aquest grup, fer-la prou vistosa i propera a un grup, a un públic introductori, no? que es comencés a interessar-se pel grup, doncs vam optar per aquesta clau, que si bé no és una clau dicotòmica, doncs aporta molta informació i fa que... treballar amb les fitxes sigui més amè i amb una idea ja clara de quin morfotip pots trobar-te, per exemple, amb les famílies, no? Amb què tractaràs. Podem trobar, clar, aquí està diferenciat, si ho veieu, per colors, amb els diferents subordres, no? I infraordres en què... Bé, bueno, no, és igual, si no, només era un apunt. Bàsicament, això, com s'organitzen les diferents famílies i quina aparença, no, bàsica comparteixen les espècies dins d'aquell grup. I crec que això també és una aportació important com a guia divulgativa que fa aquest volum. Sí. Bé, aquí també vull afegir
A sota del nom científic apareix el nom vulgar. També aquest està en la línia inventiva que deia en Pere, però ens va semblar interessant perquè després, a partir del nom popular, o més que popular, vernacle, ens donava una miqueta de joc per afegir algun epítet i, per tant, identificar una espècie en particular, no? Però això també ha sigut una miqueta doncs, novetat, això segur, però doncs, inventat. I ja parlant del criteri que hem fet servir per escollir les espècies que ha esmentat també tant la Marta com el Pere, clar, vam haver de reduir molt, no?, el nombre d'espècies que havíem d'incloure, i teníem clar que totes les famílies presents a Catalunya havien d'estar presents, això són 46 famílies concretament que estan incloses en la guia, i aquí podem veure imatges, tot i que no es vegin gaire nítides. Per exemple, la fitxa de l'esquerra podem diferenciar un escorpí d'aigua, no?, una nepa, com a representant, per exemple, d'espècies aquàtiques molt vistoses, d'una mida respectable, que potser tothom o un naturalista aficionat s'haurà trobat, segur. Podem trobar altres grups, la fitxa de central, per exemple, d'un membre de la família dels antocòrids, no?, de mida molt més petita, potser passa desapercebut per un ull no gaire acostumat, però que, clar, en aquesta família, per exemple, sí que vam haver de reduir representants perquè és una família amb moltes espècies presents a Catalunya i aquí potser vam incloure una, dues, tres espècies a la guia, bonament, com ho vam poder fer caure, no? I la fitxa de la dreta, fent referència precisament a espècies que, si bé no són autòctones, també són presents, com són espècies exòtiques invasores, és la Liomorpha alis, el bernat marbrat marró, que és una espècie provinent de l'extrem orient i que ara mateix està expandint per tota Catalunya, especialment pel Baix Llobregat, i que bé fa estralls a conreus i boscos. Sí, la paraula de Marta. Bé, aquesta guia, com ja s'ha comentat i com heu pogut veure una mica en aquestes fitxes, hagués estat impossible sense un bon suport fotogràfic. I esclar, els autors donem per bastant, però no per poder fer-ho tot, i llavors en aquell moment va ser quan vam recórrer a la col·laboració fotogràfica en el concepte actual de ciència ciutadana, és a dir, gent del carrer que pugen fotografies, en aquest cas a la plataforma Biodiversitat Virtual, que el CESMA pues, dirigeix, no sé si és la paraula, perquè no li agrada això dels càrrecs, però la veritat és que sí. I en aquesta plataforma hi ha doncs, prop de 2 milions ja de fotos incorporades, òbviament de tots els grups d'organismes que pugueu imaginar. De teròpters n'hi ha una bona colla, i com que la guia pretenia ser amena, doncs, vam buscar les més adequades. En aquí l'únic que podia oferir jo era la llista de crèdits, no podia oferir res més que els autors constessin destacats. I haig de dir que no vaig tenir un no mai, és a dir, va ser aquesta foto, sí, aquella també, ara aquesta no, d'enviar amb l'altra, doncs no et preocupis que ara mateix la tens. I clar, sempre avui per ahir, perquè en algun moment alguna persona no va contestar, però no va contestar perquè, com em deia en Sesma, potser feia 6 o 7 anys que havia penjat la foto i s'havia perdut el contacte amb aquella persona, no perquè et digués que no. I de fet, algun cas que va passar, després em van trucar i em van explicar per què no m'havien pogut auxiliar en aquell moment, però que si encara eren a temps, que sí, que em deixaven la foto, perquè hi havia hagut un malentès, no sé de què, no havia arribat el mail, alguna raó. Amb això vull dir que, afortunadament, la gent encara continua sent molt generosa, tot i que sempre diem de les malvestats d'aquest món i de la vida moderna, doncs jo, si hagués de jutjar per el que m'han dit els fotògrafs, res de res de tot això. Generositat pels quatre cantons, sigui dels col·laboradors de Biodiversitat Virtual, sigui també d'altres fotos que hem hagut de recórrer, perquè, clar, per exemple, les de més petita mida, fotografies al camp, era una mica complicat, i potser algunes les hem hagut de demanar amb especialistes que treballen amb altres condicions, però bueno, ja veieu que hi ha més, no veieu, però veieu la llista, que hi ha més de 50 persones, no me'n recordo exactament, però més de 50 noms esmentats, associats a una mínim fotografia. Aquí hi ha una persona que m'ha dit que constava, ara no la veig, en Narcís, que no sé si ha marxat, ah sí, està allà darrere, que m'ha dit que tenia una foto del poll de moro, i d'altres que han contribuït amb moltes més. Per tant, aquí destacar que la guia ha estat possible
bàsicament perquè hi havia unes fotos al darrere i quan vam tenir les fotos, llavors redactar era relativament lleuger. L'element gràfic, doncs, només que agraïment. I la gent, a més, molt contenta també, perquè dona sentit en l'esforç que fan de pujar la foto, l'esforç que fa l'especialista per identificar-ho, etc etc etc. Són d'aquelles coses que de tant en tant, miraculosament, doncs, passen. No? La solidaritat per una bona fi, en aquest cas doncs, la publicació de la guia. I així és com la vam plantejar, i així és com l'hem resolta, i esperem doncs, que aquesta solució sigui del vostre grat i sobretot que us serveixi, que si sortiu al camp o fins i tot, com ahir dèiem en una altra col·laboració a la ràdio que deia el Marcos, que a vegades no cal ni anar al camp, perquè com que venen a la llum, doncs a vegades t'entren a casa. Doncs potser amb la guia podem saber si no l'espècie, potser el gènere, potser la família, i engrescar el personal perquè les xinxes van molt més enllà de la xinxa dels llits per descomptat. O sigui, la xinxa dels llits és la que té mala fama i la que la gent coneix, però a darrere hi ha més d'un miler d'espècies que tenen una vida doncs, interessantíssima perquè biologies diferents, aigua dolça, aquí no en tenim, però n'hi ha de marins també, no en la nostra fauna, vull dir que és un grup realment molt i molt interessant. I jo crec que no ens hem deixat res, no, Víctor, de la guia? Teniu alguna pregunta? No? Sí, si fem la Marta, fem que en Genar Val. Expliqui el, no, que és una col·lecció que comença amb aquesta obra i tal, i una cosa curteta també, no us espanteu, i després obrim preguntes si algú en vol fer i si tothom és molt tímid i no en vol fer, tancarem la sessió perquè els hi feu directament a fora als autors. Ah, vale. Bueno, bona tarda. Bueno, sí, volia explicar un moment això de la col·lecció, però abans no puc deixar de donar les gràcies a la Marta i a l'equip d'autors, al Víctor i al Marcos, perquè ha sigut molt còmode treballar amb vosaltres i especialment és que han entès el projecte. Ja ho sé que és molt difícil quan tens tot un ventall de 20 i escaig espècies seleccionar-ne 144, complicadíssim, això només ho sabeu vosaltres, però des del meu vessant, nosaltres volíem fer una guia de camp que fos operativa en el camp, llavors no pot tenir unes dimensions ni pot tenir un gruix d'informació enciclopèdic, sinó que ha de ser un material del camp. Aprofito també en el José Manuel Sesma, que no ens coneixíem, ens hem parlat per telèfon, però que evidentment, com ha dit la Marta, la guia no seria el que és si no hi haguessin les vostres imatges i la del grup del secretari virtual. Això és un fet, són fotos molt boniques, la veritat, que permeten identificar l'espècie. Nosaltres, des de l'editorial, estem acostumats, tenim tota una col·lecció de guies de guies d'espais naturals il·lustrades, estem acostumats a treballar amb dibuixos, que el dibuix el que fa és que sintetitza molt els caràcters, et fan uns fondos blancs, i per tant, diguéssim, és molt més detall, diguéssim, de la identificació de l'espècie. Treballar amb fotografies, si no pots treballar amb fotografies bones, és molt complicat poder complir el fet de que és una guia de camp d'identificació. I també vull agrair-vos a la institució, en nom del president de la Jordina Belmonte i en Pere Luque, perquè jo tenia moltes ganes de fer aquest projecte que li hem dit Col·lecció Maluquer de la família Maluquer Nicolau emparat, diguéssim, en la institució. Jo que en les meves èpoques de joventut era herpetòleg aficionat, sempre burxava en els volums del Joaquim Maluquer les tortugues de Catalunya, buscant informació de les tortugues al Cap de Creus, si hi havia una, si hi havia l'altra, i per tant tinc un record molt viu d'aquesta època. I és un homenatge, més enllà, la família Maluquer té branques molt llargues, però en aquest trio, els germans Maluquer i Nicolau, el Josep, el Salvador i el Joaquim,
que en el canvi del segle XIX-XX van promocionar molt els estudis de camp i la divulgació científica. Jo crec que els hi demanem, diguéssim, una manera de ser en el, molt catalana, en aquest excursionisme científic que es va traduir amb molta informació de camp, diríem. Doncs ara que hem volgut idear aquesta col·lecció nova, que la pretensió és de tocar grups, a vegades perifèrics, evidentment, nosaltres som una editorial, som una empresa, i per tant necessitem tenir llibres que es venguin, i per tant s'ha de poder aguantar els projectes. I va ser clau, tot i que ja hem tractat molts temes, hem fet llibres de bolets i els llibres dels espais, llibres de repenats fins i tot, però quan hem fet el llibre de les libèl·lules, ja va ser difícil, no? Dir, bueno, aviam què passarà amb un llibre de les libèl·lules, vull dir, no són ocells, són libèl·lules. I bueno, va ser clau, perquè al cap de menys d'un any vam haver de tornar a editar-lo, vam haver de fer una reedició. Per tant, quan un grup no s'ha tractat, hi ha una certa fam, diguéssim, de tocar, de coneixença, diguéssim, d'aquest grup. Ens vam atrevir amb els heteròpters, una mica complicat, no cal dir, i sí que alternarem doncs, grups més populars amb grups una mica més perifèrics, i per aquí a la sala em sembla que hi ha en Josep Maria Panareda, allà al fons, que és que doncs, farem el volum dels arbres de Catalunya amb en Josep Maria, dintre d'aquesta mateixa col·lecció, i ja en tenim diversos d'encetat i emparaulats, i no cal dir que sí, a través de la institució, autors o surten idees de grups, doncs estarem encantats doncs, de poder-ho, com a mínim, valorar. Però res, moltes gràcies, i moltes gràcies a tots. Gràcies, Josep Maria. Ai, Josep Maria Janà, perdona. No dubtis que si tenim idees et vindrem a buscar perquè això, perquè també estem molt contents de la qualitat del producte, no? I per tant és com una garantia que si et podem intentar enredar en positiu en alguna cosa, doncs parlarem. I això també va per la gent que esteu aquí asseguts, no? Perquè potser algú té idea d'alguna cosa al cap que voldria desenvolupar, doncs, vull dir, la institució, tothom qui treballi amb temes de patrimoni natural i és benvingut si no hi és ja, i si hi és però no està gaire actiu, sisplau que s'activi, que farem coses junts, i quanta més informació puguem fer arribar a la societat, doncs anirà molt bé per engrescar en general una joventut, diria jo, no, perquè són els que podem aconseguir engrescar, que per la formació que els hi donem en les escoles i en els instituts, i a vegades diria que fins i tot a la universitat, el que és natura no ho coneixen gaire, vull dir, és minoritari, no, vull dir, els estem enfocant molt a lo molecular, a lo petit, a lo microscòpic, a lo transformador, i ostres, què volem transformar si no sabem ni de què partim, no? Vull dir, per tant, anem fent coses ben fetes, útils i engrescadores. Vull dir que algú que no s'ho ha plantejat mai acabi tenint el cuquet d'anar mirant si en troba un altre, encara que sigui el que se't queda enganxat a la roba estesa quan l'entres en dintre, dius aquesta olor, no? I és, el trobes, l'agafes i el tornes a deixar fora, evidentment. Gràcies per ser aquí, aprofiteu que teniu el llibre una mica més baratet avui, sí, encara en venen, i que teniu alguns dels autors aquí perquè mira, amb una signatura a casa també fa més maco tenir-lo a la llibreria. Voleu fer alguna pregunta o alguna cosa mentre estem aquí, si allà en tenim una? Parla del Rhodinus prolixus, que s'assembla exactament amb el triatoma que Amèrica del Sud transmet a la malaltia de Chagas. Llavors jo és que aquest estiu em vaig veure un en un jardí particular de Sant Fost de Camp Centelles. No, t'ho juro que era exactament clavat en això. Llavors jo em pensava això que era un triatoma. Seria una bomba. Si realment fos així, seria una llàstima. Aquest exòtic a la fauna catalana.
A la propera una foto, que ara els mòbils fan meravellós. Vaig estar a punt de fer-li, però se'm va escapar. O agafar el material, sí, clar, però seria la primera vegada que ho sentim, perquè totes les vegades que ens han dit això, totes les vegades no ho ha sigut mai. Moltes vegades ens han consultat i mai ho ha sigut, per tant, si fos cert, valdria la pena de saber-ho, perquè seria una notícia molt rellevant. Per aquest... Bueno, esclar, vull dir... Aquest no és exactament el Rodinus prolixus, és un altre triatoma, no?, el sud-americà. No ho sé, jo si no el veig no t'ho puc dir. Bueno, bueno. No t'ho puc dir. Va. És un redúbit, probablement, però fins on jo sé, cada vegada que m'han consultat pensant si era un transmissor del mal de Chagas, mai ho ha sigut, afortunadament. Que jo no dic que no pugui arribar, eh? No dic que no pugui arribar, però clar, si no tenim cap document més que la teva apreciació, que jo valoro molt, però comprendràs que necessito o una foto o el bitxo en qüestió... Vale, no, és que si aquí, llum... aquí diu redubi, triatomi, exòtic a la fauna catalana. Pensava que potser hi havia exòtic a la seria vegada. La primera notícia. Sí, la veritat no. T'ho dic, jo que sàpiga, totes les vegades ha sigut negativa la informació, però bueno, que no dic que no arribi, perquè ja et dic que va fer un treball i quantes espècies hi havia? 20 espècies que ens han arribat de fora. Per què no aquesta? Per tant, et prego que si tens ocasió, sentint-ho molt, ho poses amb un potet amb el col i ens ho envies, sí, i ho mirem. Perquè això seria superinteressant de saber. Pensa que els metges del Clínic en un moment determinat estaven molt espantats amb això, eh? Perquè tenim molta gent portadora del mal de Chagas, molta gent portadora. O sigui que si ve el vector, seria un mal assumpte. Queda en suspens. Queda en suspens perquè no puc dir-te res, o sigui, sense veure-ho. I els havia vist a Costa Rica. Sí, sí, no, que no dubto que sigui així, però clar, no podem basar-nos només en una... Telèfon a la mà, perquè puguin d'això. Li pots... Perdona, un moment, Manel. Si hi ha bueno, molts hemípters, en general, que piquen, com les vespes, és a dir, he vist que els gèrrids, els certs redúbits, no sé si tots... que, o sigui, la pregunta és si hi ha moltes espècies que piquen i fan mal, com les vespes, tipus el gerris o el... Hi ha un redubi d'aquí que he vist, bueno, el redubius personatus, però... Sí, jo recordo una frase precisament de la Marta, no sé si potser algun cop també li he dirigit aquesta pregunta, jo recordo que m'ha explicat que totes piquen, o sigui, totes, si s'arriben a molestar, totes el poden picar. A totes? Això segur, no? Pendatòmics també. Sí, ja no sabia que deia frases per recordar, tu ja em faig vella. Això és greu, eh? Pentatòmits també piquen. Que segurament, no, sí, sí, com vostè ha dit bé, clar, hi ha algunes famílies que, o alguns grups que són més propicis que arribin a picar, no? Redúbits, sí. Grups hematòfags, fins i tot d'aquàtics, no? Les vespes d'aigua, sí. Precisament, es reconeixen com a tal perquè poden arribar a picar. Sí, no sé si respost la pregunta. Bueno, però aquests que diem són tots depredadors, té sentit que siguin més agressius. Sí. O sigui, has de tenir por d'aquest piquing bàsicament els depredadors, no? O sigui, d'alguna manera o... Bueno, tenir precaució, diria precaució, jo. Precaució. I quins eren aquests? I què eren? Quins? Neucòrids, sí. O sigui... Ah, sí, no et van a picar, això, no? Suposo que s'han d'empaitar molt. Sí. Està molt. Sí, jo la que n'he agafat i tot, si agafo una xara... S'han de molestar molt perquè t'arriben a picar. Alguna pregunta més? Alguna curiositat? Allà, mira, Josep Vigo. Fem primer Josep Vigo i després en Carlos. Perdó. Bueno, ja que era aquí, ho agafo. Heu ensenyat aquí una foto d'un llibre de l'any 20, que era dels primers que van sortir. Sí, això vol dir Codina, sí. Que en aquell moment i abans ja hi havia molta gent que estudiava els heteròpters, no? Home, molta, no n'hi ha hagut mai molta, eh? Mai no és molt. Un grup que hagi atret molta gent. O sigui, els heteròpters és... el petit dels grans i el gran dels petits. Què vull dir? Els grups que són de metamorfosi complicada són molt més nombrosos i, per tant, més diversificats, més atractius, dípters, coleòpters, lepidòpters i menòpters.
Dels que són de metamorfosi senzilla, que seria el cas, aquests són dels més nombrosos. I llavors estan una mica a cavall, que són bastant nombrosos, però no són tan atractius perquè potser el no tenir les erugues, jo què sé. Vull dir que per molta gent no hi ha hagut, eh? No, no, no. Bueno, però es deu poder entendre que des de mitjans del segle XX, a mitjans del segle XX ja es coneixien coses, ja hi havia catàlegs, sí, articles, etc. Sí, això sí. És a dir, han passat 100 anys. Sí. Amb aquests 100 anys que han passat, se sap quantes espècies de teròpters han desaparegut o no s'han trobat? N'hi ha algunes que són rares. Ara no et podria dir noms, però sí que n'hi ha algunes que es consideren rares. Clar, això de la raresa, quan no hi ha un esforç continuat de mostreig, sempre és una mica relliscós, perquè a vegades passa com la vivertiola, que no la buscàvem, i quan la busques, llavors sí que la trobes. És a dir, has de saber l'hàbitat o la planta o el cicle. Però en Jordi Ribas, que era el gran especialista, que tenia una caseta a Valldoreix, una vegada ho explicava, diu, mira que he anat vegades allà, hi ha hagut espècies que no les he trobades fins fa un any. Per què? Doncs perquè, mira, aquest any vaig anar-hi el mes d'abril i vaig veure els adults, però és que el mes de maig ja no hi eren. És a dir, que viuen molt poc. Per tant, clar, el de la raresa, dir que s'hi ha desaparegut, no, però sobretot, jo no m'atreviria. El grau de coneixement no és tant com no per poder dir no. Jo no m'atreviria. Però alguna espècie que es pugui dir s'han extingit 4, 3, 2 i mitja, no es pot dir. No tinc jo coneixement suficient. Tu parles des del món de la botànica, i el món de la botànica sabeu cada peu on està ubicat. No, i això no és el cas dels heteròpters, eh? Juguem amb desavantatge. Gràcies. Ja tenim una nova línia de recerca. Sí, ara hi corro. Si ho podeu passar darrere. M'agrada més saber el que hi ha, no el que no hi ha. Bueno, primero de nada, muchas gracias por esta magnífica obra tan necesitada. Yo os quería preguntar, yo trabajo con polinizadores y muchas veces en el campo te encuentras a estos heterópteros en las flores. Entonces, os quería preguntar si aparte de aparearse, ¿no?, el típico ejemplo de grafosoma en las apiáceas, hacen alguna cosa más y si se conoce algún tipo de asociación entre algún género o especie específica y alguna planta concreta por algún motivo. Si fan alguna cosa més a les flors concretament. Exacto. Vols dir? Sí. Sí, a vegades n'hi ha alguns que són que s'alimenten de pol·len, són pol·lenòfags i llavors estan allà perquè s'alimenten de pol·len. Alguns s'alimenten de llavors, llavors bueno, més que anar a la flor potser el pots trobar ja quan la flor ja està passada i produint el fruit. I jo crec que és la relació que tenen amb les flors, bàsicament, diria que és aquesta. Altres hi estan perquè les flors són atractives per les seves preses. I estan allà a l'aguait, per exemple, aquest, el, és que no em ve, estic una mica desmemoriada, aquest redubí. Eh? Sí, no, el rinocoris no, un que hem posat aquí un redubí. Ai, sí, gràcies. Que l'altre dia també volia dir un nom i em vaig quedar en blanc completament. Bueno, aquests justament llegia, és que no em sortirà ara el nom, estan els redubits aquí, no ho sé. Bueno, els que siguin, ara no em ve. Era un redubit i justament comentava a la biologia, mentre es llegia per documentar-me, que estan a les flors no per les flors mateixes, sinó perquè les flors són atractives per les seves preses. O sigui que no estan circumstancialment a les flors, sinó que hi estan amb una finalitat. ¿Y existe algún tipo de especificidad de alguna especie por una planta? Yo te lo comento porque en uno de los experimentos de mi tesis encontré que el Dolichoris baccarum, sí, estaba siempre en la Euphorbia caracias, siempre, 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 sí, y en distintas parcelas. Entonces, claro, no, no, a veure, yo no conozco la biologia ni la historia natural, ya, el grau de este grupo, sí, entonces. El grau d'especificitat amb la planta és molt variable. Sí que hi ha espècies que són relativament monòfagues, però n'hi ha moltes que no. O sigui que sí, que trobes de tot. És que, esclar, 1.000 espècies, sí, hi ha algunes que són bastant restrictives, però tant com en una espècie, potser en un gènere, en una família de plantes, això sí. En una espècie ara no me'n ve cap al cap, però perquè sempre hi ha l'excepció. Es diu, és específica d'aquí, després resulta que un altre dia te la trobes allà. Com que mai ens prenem la molèstia de saber què fa, és a dir, veiem que està la planta i ja considerem que és la seva planta hoste, però si fóssim una mica estrictes,
Doncs hauríem de verificar que compleix alguna part del seu cicle en allà i no era simplement doncs, que descansava un moment abans de continuar volant. No? La captura és allà i ja ho senses com a espècie hoste. Però el grau d'especificitat és molt variable. Sí que n'hi ha que són relativament oligòfagues. Relativament sí que n'hi ha, sí. Sí, sí. Algú més? Ens n'anem a mirar el llibre? Doncs vinga. Moltes gràcies per ser aquí. Esperem que hi hagueu gaudit una mica i no, que ens hagi entrat a tots una mica més la curiositat i que ens tornem a veure aviat perquè tinguem alguna altra cosa molt interessant per explicar-vos o perquè ens la vingueu a explicar a vosaltres. D'acord? Gràcies. Adéu-siau.